Bueno, Bueno, moltes gràcies per aguantar aquí, eh? La veritat és que són les 8 i encara tenim ganes de xefla. Moltes gràcies per ser-hi, per posar aquesta atenció que esteu tenint durant tot el dia. Totes les sessions s'han omplert, ens han faltat cadires, taules, fins i tot ens ha faltat vaixella. No, que tenim. no, vaixella no. I ja us ho dic, això el rentem i el tornem a posar. No. Bueno, la veritat és que ha sigut superguai compartir tot el dia. Veig cares que són repetides, no? Que heu estat al dematí o no, o a la tarda o no. M'agradaria... Jo sóc l'última. La Has última. d'explicar per què a l'Edu Braves... Ah, exacte. No, Us hem enganyat, sortia aquí a la foto de cabell, està igual que jo, però no soc l'Edu. Ja sortia. us hem enganyat. Ara ja ho hem tret. Perquè posava que venia l'Edu Braves, però, bueno, l'Edu Problema logístic, exacte. És un home amb moltes obligacions i està a tots els No, puestos. però bueno, que no pot estar aquí amb nosaltres, però sí que ha fet difusió aquests dies. Ha vingut, Exacte, ha vingut Ha estat aquí per aquest aquí matí i durant la i- setmana també amb l'Hospitalenca, que és un altre perfil d'Instagram molt xulo que explica una mica la història local de l'Hospitalet, pues es van unir l'Hospitalenca i l'Edu i durant aquesta setmana han estat fent difusió. bueno, la Se lo cosa perdonamos, le es queremos que- igual. Sí, le queremos igual. La cosa és que jo havia pensat una xefla en honor a l'Edu Braves. I, bueno, us explico com serà la meva, que no sé si ho posa, no sé si tenim la Sí, mira, podeu passar la imatge anterior? La meva Pod- xefla és L'anterior, mar i muntanya, perquè la imatge crec anterior. que el mar i muntanya és la cuina que més representa la cuina la imatge anterior la pots mediterrània, posar? catalana, La imatge anterior. i trobo que és una combinació valenta, no? I també molt tradicional aquí, al Mediterrani, a Catalunya. Això de fer mandonguilles amb sípia. Mira, aquí la tenim. Els agustins amb... Esta foto hace ya, ¿eh? Éramos jóvenes. A mí me creció el pelo y me lo he vuelto a cortar. Xefla amb sípia i porc ibèric amb allioli picant. Això. Vale. Jo, com venia l'Edu Braves i li agraden les salses picants per les seves braves, pues, he pensat, li donarem un toc picant al final. Però bueno, això és una cosa que encara que no estigui l'Edu, No, exacte. li picarem el... L'homenatge el farem també. Això. Bueno, jo començo la meva xefla, que ja la porto una mica avançada, perquè si no, és veritat que depèn del que facis, doncs pots allargar, no?, molta estona. Tots el que hem passat durant tot el dia, el que més i el que menys, ha portat doncs, el pollastre sofregit o l'arròs una mica avançat o els fondos. Bueno, jo he portat... El tinc una mica avançada, aquesta carn que l'he sofregit molt bé, l'hem daurat una mica, i aquí que tinc la sèpia també, que he fet un sofregit tradicional on he afegit uns trossets de sèpia. Amb aquesta carn i amb aquest peix farem un mar i muntanya, que el que dic, crec que representa molt la cuina que a mi més m'agrada, que és la cuina mediterrània, saludable i que utilitza les fruites i verdures de temporada, també els peixos de temporada i sempre una miqueta de proteïna animal, perquè aquí a Catalunya, si no, no nos sabe. Així que res, això està avançant i he ficat una mica de ceba, com us heu fixat, i ara quan estigui ben daurat afegiré, he de dir que estic fent una mica de trampa. No estic seguint cap recepta. Tot això que tinc aquí està tallat pels nois al matí de l'Escola d'Hostaleria Cenfo, que han estat una estona tallant, i també els nois de la BCH. Clar, a mi m'ha quedat tot allò i he pensat, com una xefla no és una recepta tancada, és una recepta oberta, una mica amb el fondo d'armario, amb els meus ingredients i aquestes verdures farem el sofregit per aprofitar, perquè també la xefla pot ser
Això se m'ha... Ja ho diré, un plat d'aprofitament. Canvio que aquesta crec que ha petat, però no passa res. Ui, Para-la vinga, i continuem amb aquesta. vinga. Vale. Els que heu estat molt... Cuidado, no expliquem esto. Sí, sí. Perdó. Les que heu estat Cuidao. des del matí, Caliente. heu vist que hem començat amb una xepla que ens han fet que era la més moderna, no? La més innovadora. Sí, exacte. Que era Ceviche... Sí, un ceviche amb un tabuler o cuscús i portava una oblea d'arròs, però en comptes de ser l'arròs aquest que utilitzem aquí, és un arròs asiàtic, perquè també té cabuda aquesta cuina del món, no? Dintre d'un format. Ha sigut la xepla més innovadora, jo crec, i també atrevida. Després hem tingut la xepla saludable. que l'han Exacte, fet- del Cenfo. Exacte, que és la que van servir durant la cursa nocturna fa unes setmanes. Va ser la mateixa, la saludable, molt bé, que portava pollastre, portava verdures de temporada, alls tendres, espàrrecs, i per acabar li posaven uns cigrons que realment era una xepla que estava ben bona, ben saborosa. Després, La Maria Nicolau la Maria Nicolau, amb conill que ha fet i un escamarlans. conill, una xepla de conill i escamarlans, que ens ha agradat molt, oi? Sí? Qui l'ha tastat, la de la Maria Nicolau? Veus que jo veig cares repetides aquí avui? Molt bé. Després hem tingut a la Ada, A la de parellada, exacte, que ens ha fet Ara- amb peix. Que que ha fet una xepla de samfaina, Samfaina amb bacallà. de samfaina amb bacallà, que també estava molt currada, molt bona. El sucapà. El xucapà. Hosti, és que hem fet xeples, avui. Sí que he fet xeples. Estem xiplats avui amb les xeples. La xepla del sucapà, que era, ajuda'm una mica, Era amb botifarra, negra, blanca i una altra carn. Eren... 3 carns Sí. i costella. Crec. Jo no sé si la costella la portava al Jo diria que no, Bueno, I amb una amanida, la amanida aquesta fresqueta... per acompanyar. Per Era acompanyar. molt diferent el toc, però realment funcionava també. Després hem tingut la més sofisticada. Quina era la més sofisticada, Mariano? La La xefla més sofisticada que hem tingut avui, No, la més sofisticada. Bueno, la del Marc, la del Marc, la de la Sosenga, ha sigut Que li la ha més donat una volta. sofisticada. Molt delicada, dintre Exacte. d'una flor de carbassó. La veritat, a més, amb supergust d'aquesta demi-glaç de pollastre. Ha sigut una mica diferent, però realment una versió, no?, que a més la posen al seu restaurant aquests dies, que jo no deixaré d'anar-hi. M'esteu mirant, Jo vaig fent, perquè jo ja ho tinc, això, jo vull tirando. Heu vist que hem fet la carn ben rostida, que hem afegit una mica d'all, una mica de pebrot, una mica de ceba, 4 daus de tomàquet, i quan ja ha fet xup-xup, he ficat la marca que jo portava feta, perquè si no és molta estona fer una marca per un costat i una per un altre. Igual que aquí porto un brou de peix, també avançat, perquè si no hauria de venir ahir. exacte. I si no estem amb la xefla fins demà. Una vegada tenim les carns ben rostides i la sèpia, que ja està tendra, està tot ben incorporat, li ficarem l'arròs. Jo ficaré 1 quilo i crec que em donarà de sí aquesta cassola. Perquè som molts i tenim gana, oi? I la volem tastar totes. Pues li posarem 1 quilo y que sea lo que Dios quiera. Però ja que és la última, la farem gran per veure si arriba per tothom. A mi m'agrada anacarar l'arròs. Això vol dir que quan està a la cassola
li donem unes voltes perquè es tanquin els poros, no sé com es diu poros en català. Com? Poros? Poros? Los poros? Poro. Poros. Ostres. Com es diuen poros en català? Poros? No sé. Bueno, que es tanqui la pell de fora, no? Del gra de l'arròs. I una vegada el tinc ben barrejat, llavors és quan li fico el caldo. Porus. Molt bé. Porus. Està bé, porus. Pues això, una vegada tenim l'arròs enacarat, en aquest moment afegim el brou, que pot ser de carn, pot ser de bolets, que també el van fer de bolets, pot ser de peix, com aquest portava la sèpia, doncs jo he escollit un brou de peix perquè li dongui aquest gustet mar i muntanya. Li vaig posant. Avui ha sortit el sol, finalment, o no? El què? Que si ha sortit el sol avui. Sí, que ha sortit Sí? una miqueta. Però no estava el dia de platja, no? O sigui, No. Estava dia de xefla. de xepla. Avui és que el dia era ideal. Jo quan m'he llevat i he vist que estava nuvolat, he pensat, mira que bé, avui fa dia de cassola, també. I de venir aquí a la Farga a celebrar aquesta festa de... Pues això, una festa de cuina, de participació, de cuina de barri, de cuina de persones, perquè aquí darrere d'aquestes carpes de gastronomia hi ha persones que cuiden dels barris de l'Hospitalet, pues fent una cuina tradicional o no tradicional, però que li estan donant... Estan aquí, no? Estan al barri i estan fent una tasca pues, de vida de barri, que és molt important, no? Jo a la ciutat que vaig, que viatjo, penso, quan tenen els bars de barri, penso que és on els parroquians, no? Anem a fer aquestes trobades i brindar perquè és el cumple de mi sobrina o jo què sé, o me hace la comunión la niña, Exacte. no? Llavors penso que aquí a l'Hospitalet, que hi ha mogollons de puestos que són petites empreses, que són com jo quan tenia el meu restaurant, no? Que érem 2 persones cuinant amb carinyo, cuinant a les veïnes, de vegades, bueno, si ho fas bé i les veïnes surten contentes, al final és una feina que és molt agradable i jo crec que aquí a l'Hospitalet s'està fent molt bé perquè realment la gent de l'hostaleria està molt implicada i aquí ho hem notat quan fem aquestes campanyes, no, Sí, ruta de tapas, les rutes de la primavera, la ruta de platillos de tardor, Sí. no només la ciutadania, sinó també la restauració, es posa tota una i cuinen i fan barri, fan vidilla, fan aquestes ciutats que a mi m'agraden i que ja no es troben als cors de la ciutat, es troben a les afores, no? Una mica a la perifèria. Jo per això quan vinc a l'Hospitalet i em trobo això, amb gent, amb ganes de compartir, mira, això ho poso aquí, i de defensar i donar-li vidilla al poble, per mi és un tresor, la veritat. Vaig posant això per cares nuevas por ahí. Vaig posant això per avançar. En aquestes pantalles també està passant un vídeo de quan vau fer l'any passat amb els alumnes del CENFO i la Maria Nicolau, vau fer com la xefla mare una mica, no? Te'n recordes una mica el que vau fer? Clar, bueno, era a l'octubre, no? Com la van fer, Mariano? Dóna'm pistes? La gravació jo crec que la vau fer al juliol. Al juliol? Però a l'octubre van fer la xefla, a principis de juliol, el 4. No, el 4 d'octubre, disculpa. El 4 d'octubre va ser la primera gastroteca. De l'any passat. Exacte.
Però la gravació la vau fer abans amb els alumnes. Pues, això de la xepla, la veritat és que no va ser tan fàcil, no? Perquè vam tenir que tirar una mica d'històric, de ciutat, de... Sí, vam parlar amb el museu, vam parlar amb dones del carrer Xipreret, que serien una mica gastrosàvies, que havien tingut també gent d'aquí, dones d'aquí de l'Hospitalet, recordant de com fan... I una mica l'històric, i finalment van trobar que aquí fa molts anys, en els temps que no hi havia tanta abundància com ara, no? Que ara quedem per fer barbacoes, quedem per sopar por ahí, menjar por ahí. Abans, quan no hi havia abundància, però sí que hi havia bona comunitat, es juntava la gent i en comptes de fer una barbacoa, perquè no existia allò de la barbacoa, esto és una modernet, feien xefles. Les xefles eren un àpat comunitari que compartien entre les veïnes, es posaven d'acord i vinga, que jo tinc 4 trossos de pollastre, doncs jo he guardat 4 carxofes i jo tinc una mica de cigrons, i entre totes feien aquest menjar comunitari. I amb la xepla una mica la idea és representar això, no? Que amb poquetes coses, però amb molt de carinyo, amb moltes persones que posin el seu granet d'arròs, facin comunitat i conviveixin, facin comunitat i això, estiguin en harmonia, no? I trobin un plat que identifiqui i que puguin defensar totes les cultures que hi són aquí ara a l'Hospitalet, perquè als anys 60-70 eren Andalusia, Extremadura, Galícia. Ara ja aquesta immigració ja està, però ara sí que tenim una altra i també és necessari que trobin un plat o un relat en el que es puguin identificar. I la xepla hi cap tot, no? I l'arròs, que és com el fil conductor... Sí, exacte. I a tot el món podem trobar arròs, no? És com un identificatiu. El fil conductor fa que aquest plat el puguis fer amb els productes que a tu t'agraden, no? I avui hem fet mostra de que es poden fer moltíssimes xefles, des de la BCH a primera hora, que era una versió que portava ceviche, que portava cuscús i que portava obleas d'arròs asiàtic, no? Quina barreja, més xula al final, perquè ha sortit un platàs divertit i amb totes les coses que volem que hi hagi dintre d'una xefla, que és cultura, és tradició, tu tens la teva, jo tenc la meva, però podem fer una recepta i juntar tots els ingredients, no? I això és una mica. Bueno, això li queda no molt. Ai! Estem cansadets ja, eh? Portem aquí des de quina hora, Mariano? 9:30 del matí. Sí. Jo m'ho he passat molt bé, han vingut amigues fantàstiques avui a cuinar, des de la BCH, que és una escola que també col·laboro fent un màster de cuina mediterrània i plant-based, fins al Tempo, que és el centre de formació d'aquí de l'Hospitalet, que ha sigut fantàstic veure com els alumnes es treuen el por escènic, no? De pujar aquí. De pujar aquí, explicar els plats, com ho fan. I defensar una mica perquè han escollit aquesta recepta saludable i que, a més, tots els que estaven, no? De totes les cultures podien tastar-la, perquè de vegades si posem botifarra o... Bueno, doncs no seria per totes les persones, però en aquest cas portava pollastre i la podíem menjar totes. Què t'estava dient jo, Mariana? No sé. Doncs això, que han passat amigues i que s'ho han currat molt. Després hem tingut a la Maria, que és un torbellino. No, i que és una mica la padrina del projecte, que ja ens porta acompanyant des de l'any passat. Sí, que va començar fent la xefla amb nosaltres també, una mica. És una mica la imatge i la veritat que crec que ha entès molt bé el concepte de xefla, no? Que no és una recepta, que no és un arròs i sí que és un plat on s'integren ingredients per fer un àpat comunitari, compartir-lo i fer festa, perquè la xefla al final és això, juntar les persones que estimes, cuinar amb els productes que estimes també
i la Maria això ho ha agafat a la primera. Vaig a tastar a veure si Vinga. està bé de sal. Sí? Li queden 3 minuts, Vinga. 4 i una miqueta de sal. Vale. Quines calors hi ha, eh? Los sofocos son muy malos. Pues ja quasi bé el tenim. No sé, si algú té alguna pregunta... Ara convidar a tothom que faci, molta gent que ha estat aquí tot el dia, que faci la xefla a casa. Sí, Convidar a tothom que Podríem ha vingut, que preguntar- avui s'emporten un munt d'idees. els que porten i les que porten aquí molta estona i han vist moltes xeples, podíem preguntar que quina els hi ha fet més gràcia per replicar a casa. Quina replicarien Vale, a casa? digo, aquí no fotem ara una competició perquè totes estaven bones, eh? Estaven molt bones, però clar, cadascú té el seu gust. No sé, quina troben fàcil per fer-la a casa? La sofisticada no. Li picaré una mica d'arròs, de Vinga. sal, perdó. I mira, ja que tinc això, que m'agrada també. Herbetes, exacte. Això és molt mediterrani, li posarem una miqueta d'aroma mediterrani per acabar aquest mar i muntanya. I també dir que allà, al fons, els restauradors s'han currat 10 xefles, cadascuna diferent. De su padre, cadascuna de su padre y de su madre. Sí, no hi ha dues iguals, que ho fan amb molt de carinyo i a més pues, han ficat un platillo. Val molt la pena tastar-les perquè realment ho fan amb la millor de les intencions d'això, de posicionar aquest plat de l'Hospitalet. I a més que s'està treballant, que crec que algun panell informatiu explica que durant l'any es podrà trobar també la xefla a restaurants. Estem intentant organitzar una petita xarxa de restaurants perquè durant l'any la gent pugui venir i tastar la xefla, a part de venir a la festa, a aquesta gastroteca, però també durant l'any que la gent no pugui gaudir també als restaurants de la ciutat. Súper. Pues, sí, jo ja he vist quins s'atreveixen a tenir-la durant tot l'any i a més la xefla és guai perquè s'adapta a totes les estacions, no? Quan van començar a l'octubre li ficàvem carbassa, bolets, botifarra, no? Com més de... Sí, de tardor. Productes de tardor. Les xefles d'avui han estat bastant fresquetes, no? Les diverses versions, des de la samfaina amb bacallà fins aquesta de flor de carbassó. M'estan dient que acabi ja perquè... No, però la sensació que està aquí dalt, el soroll ens arriba més potent. A baix s'escolta bé. Estic esperant, 3 minuts, perquè aquí, a l'hora de repartir el calor, és una mica diferent. Li costa, perquè es concentra aquí al mig, per això l'estic remenant. I com tinc bastant caldo, doncs no m'importa que em quedi una xefla cremosa en comptes de més seca, perquè jo sóc de cuchara, que ja ho he explicat abans. Jo em vaig criar amb la meva iaia i la meva iaia, abuela, perquè era mi abuela, no sabia fer una altra cosa que no fossin llegums. I llavors jo el xup-xup el porto a l'ADN. I m'encanta pues, això, les coses de cullera, les llegums. I la cuina tradicional crec que és la que tenim que fer perquè no marxin pues, els productors, no? Si cuinem la tradició, també mantenim vius els nostres productors i productores. Si canviem els hàbits alimentaris, aquests productors pues, deixaran d'estar, perquè si en comptes de cuinar carxofa cuinem pak choi, doncs està clar que el parc agrari no viu de pak choi, viu de carxofa.
i només cuinant, fent receptes de tota la vida, mantindrem aquests productes vius també, no? Si canviem el mètode, doncs... Què, Mariano, vols tastar a veure si està bé de... És que jo ja porto 12 xefles, tu també, no? Sí, sí, al final hem anat picant de totes. Vols tastar de sal, sisplau? Bueno, me'n refio de tu, eh? Jo és que Però- ja tinc el paladar que dic, jo no Vinga. sé. Tu tasta. Que si lleva ajo. España huele a ajo. Sí, no massa, però sí que porta. No podeu menjar? Ah, es que yo no sé cocinar sin ajo, ¿eh? No sé. Hay cosas que en la vida no voy a saber y cocinar sin ajo no me va a salir. Jo posaria un pelet més de sal. Una mica més Per de mi, sal? sí, per mi, Vale. I ja ho tindríem. Què faig? Li poso la salsa picant aquí o una mica al costat? No sé què fer. Millor al costat, no? Vale, li dius a l'equip que entri, sisplau, a preparar els nois? Vinga. No hay Ui, nadie, Montse? Muy bien. tens una pinxa espectacular ara mateix. Montse, t'ha tocat. ¿Para qué me mandas a los niños por ahí? ¿Qué tengo que hacer? Nada, No lo sé, un poquito a ver. así, mira. Lo que te diga Susana. ¿De modo de delante o detrás? Ahí, bien, ven conmigo, ven conmigo. Ven conmigo, Flor, ¿Qué tengo que hacer? que yo te toco el culo. ¿Qué faig? Res, mira, sí, una miqueta. Molt bé. Vinga. Anirem fent tandes, vale? Això ho traiem d'aquí. Vinga. Bueno, ja que heu aguantat fins aquí, voleu tastar la xefla, no? Hòstia. Gràcies, gràcies. Encara no l'heu tastat. Bueno, som molta gent, no sé si arribarà, si no, intentem compartir, vale, per tastar-la, encara que sigui. I recordeu que tenim unes super xefles allà, de tots els gustos, de tots els sabors, oi, Montse? I tant. Boníssimes. Mariano, tu poses això? Vale, jo I, reparteixo. Montse, Vinga. fins que dongui això, no sé quan... Hi ha unes quantes racions? Que em plati jo? No, jo em plato. Jo se reparteixo? Sí, com vulguis, sí. On estan els nenes? Ara te'ls poso. Bueno, ara ja. Què faig? Un plato amb tu? Com vulgueu, sí. Això ja està? Vale. Bueno, pues la xefla mar i muntanya. He posat el picant al costat per si de cas. No pica molt, eh? No pica molt, diu la Montse. Jo he tastat. I qui els treu? Tu, Montse? Vinga. Pues el Mariano es queda aquí amb mi. Tu dona la volta si vols, si te'l passem per allà. Ara, quan estigui plena, me'n vaig. Vale. No abans. No abans. Estan mirant-me todos con cara Clar, no, això és el que Cara de volien, que et hambre. miressin tothom. de gana. Te miramos con cara de deseo. Llevamos aquí mucho rato y ahora nos vienes Venga. tú a traer nuestro arrocito, nuestra chepla mar y montaña. I com podeu veure, es poden fer la 1001 xefla perquè en aquestes cassoles per compartir entra tot, però sobretot entra això, comunitat, veïns, veïnes, barri, productes, como yo digo, fondo de armario, Espera, espera. amb una mica de tot fem una xefla i la compartim. Així que animeu-vos, celebreu, gaudiu de l'Hospitalet, d'aquesta festa que ens prepara també per celebrar el centenari de la ciutat, que ja serà 101, no? Perquè això 101, ja va ser per l'any passat. I Sí. res, estem a les portes de l'estiu. Sembla que farà un estiu fantàstic.
Els que pugueu, aneu a la platja. Els que no, doncs a fer-ho com puguem. Vinga. Un altre. Vinga. Si levanto la vista ya, hago así como... Sí, uy, nos mareamos ya. Venga. Vinga. I jo, per la meva part, que m'han guardat pel final l'última xepla, donar les gràcies per estar aquí, per acompanyar-nos, per passar-ho bé, per estar tan interessats tota l'estona en el que està passant aquí al Show Cooking, a l'aula de cuina, perquè veig que heu gaudit també, heu après, heu compartit I hem menjat molt bé. i heu menjat, que això també està molt bé, ja que estem aquí. I que practiqueu, practiqueu les Exacte. xeples. Ara perquè volem les vostres xefles. L'any vinent, l'any vinent farem un concurs Exacte. de xeples fetes a casa. A veure si realment heu après o ens Sí, podeu sí, donar més idees sí. per continuar fent aquests plats, no? Per compartir i gaudir de la vida i de la nostra ciutat. Estan repartint per aquí. Vinga. Vinga, me queden 3. Posa dos coberts i així poden compartir Vinga, va. entre dos. Perquè si no, no arriba, Mariano. I si no, doncs això, que vagin a tastar ara les dels restauradors d'aquí de l'Hospitalet. I qui quedi Vinga, amb ja, gana, que ja s'acaba. que no s'ho pensi i vagi a tastar les xeples que estan al fons, que s'ho curren un mogollon, que hi ha restaurants superpotents de la ciutat, que ho fan amb molt de carinyo i que han fet un esforç per estar aquí també i col·laborar amb aquesta festa de ciutat. Vinga, l'última. L'última. Vinga, un aplaudiment. De veritat, moltes gràcies, perquè sé que heu estat aquí molta estona, ens heu acompanyat i jo m'ho he passat molt bé, encara que ara ja estic una mica morta, però estic molt contenta d'haver compartit tot el dia i gaudit d'aquests plats que estan fets amb tant de carinyo. Gràcies de veritat. Adéu, adéu.